us puc dir és que també és un privilegi, realment poder-ho viure des dels ulls d'una alcaldia. Per molt que pugui semblar que te l'està jugant o que sigui, jo penso que en Marc estarà d'acord amb mi, que és un honor poder viure aquest moment històric de Catalunya des dels ulls d'una alcaldia. Tant l'alcalde de Dosrius com jo, som alcaldes novells, ell diu que no perquè fa dos anys, ja. Però sí que és veritat que tant en Marc com jo som com companys de promoció en aquest aspecte, perquè tots dos vam començar a les municipals el 2015. Tots dos hem fet que els nostres pobles que no havien tingut representació d'esquerra, Esquerra acabés tenint l'alcaldia. Estem molt orgullosos de formar part d'un partit de bona gent. No dic que no hi hagi altres partits de bona gent, però estem orgullosos de formar part d'Esquerra, perquè nosaltres ens coneixem amb altres alcaldes i alcaldesses i veiem que tenim uns companys que són molt bones persones i això també ens fa molt feliços i ens fa mantenir-nos i ens dona força. A veure, els moments que estem vivint són bonics, per molt que ens semblin durs, són durs, però també tenen una part bonica, tenen una part que hem arribat molt lluny. Els que som vindetes des que tenim memòria, des quan a l'institut érem dos, doncs ens fa feliços que ara siguem molts. Penso que hem de ser més, hem d'aconseguir ser més gent. Crec que hi ha gent que és independentista, hi ha gent que vol una Catalunya que tingui una relació de tu a tu amb Espanya, però que ara estàvem discutint si érem nacionalistes, si érem independentistes, que és igual. Nosaltres tenim una nació i el que volem és tenir una relació de mirar-nos de tu a tu amb Espanya, no? Jo crec que hi ha més gent que ho vol, però que encara no ho sap, els hem de fer veure que ells també és el que volen, no? És això. I llavors no sé si, com van viure el referèndum, em deia la Conxi, no sé si potser hauria de ser més... perquè no sé la paraula d'en Marc i ara la Montse, però potser sí... Estic segura que potser teniu preguntes, però estic segura que molts de vosaltres ho vau viure igual que hem viscut nosaltres, perquè és que aquest referèndum el vam fer entre tots. I el dia 1 d'octubre no l'oblidarem mai, perquè va ser una lliçó, perquè segur que tots estem molt orgullosos de ser un poble que té tanta dignitat, que té tanta valentia. Va ser un dia com una lliçó de coratge, i de dignitat d'un poble. I jo crec que tant ho vam viure des dels alcaldes, que l'únic que vam fer, a veure, no és que donéssim, perquè jo sempre penso, sí, és veritat, nosaltres vam signar un decret, que això ens portarà, doncs, a l'esperança de declarar, però és que el decret que vam signar nosaltres era per... Nosaltres no deixem un espai, aquest espai és del poble. Simplement, sí, vam firmar perquè aquell dia s'utilitzi per fer un referèndum. Però no ens oblidem, el poble és de tots els que hi vivim, l'Ajuntament també i els espais que hem anat a votar també, no? L'únic que ens va dir, com sí, millor signo perquè aquest dia no és meu l'espai on hem votat, jo no soc la mestressa del meu poble, el poble és de tots. Per això tots vam poder-hi anar, per això tots vam defensar aquest espai. Com es va viure? Ho vau viure vosaltres? Algú de vosaltres va anar a recollir material? Amb els implicats que esteu, algú va guardar urnes a casa seva? Doncs què us haig d'explicar, si ja ho sabeu? Ho vam fer entre tots, això és el bonic i això hi ha gent que no ho podran aconseguir, ni que visquin 1.000 milions d'anys més, i que els catalans som així, aconseguim fer coses així tots junts, no? Les nostres, exacte, les nostres tradicions, ja tenen, som d'equip, no? La nostra dansa és d'equip, és d'arbana, que cansa molt els braços, per cert, si ens sembla mai. Clar, els castells, ja som, els gegants també, ja som la gent que ja tenen unes tradicions d'equip, si us hi fixeu, no? Llavors som molt capaços de fer coses entre tots. I jo crec que en el fons el que passa a la gent que no és catalana és que els hi fa ràbia, que no poden aconseguir ser així. Crec que una mica tenen una mica de peja. Els agradaria poder tenir aquest sentiment que nosaltres som capaços de tenir. I no sé si voleu saber alguna cosa més de com ho vam viure aquí, però és que és el que em dic. Per què es diu Caldetes? Sí, Caldetes li deien la gent de la colònia, que dèiem nosaltres, deien els nostres avis, les nostres pares, doncs la gent que venia a estiuejar li deia Caldetes al poble. Llavors hi ha gent que li molesta, gent de Caldes, de tota la vida no li agrada que diguin Caldetes. A mi em sembla una manera carinyosa, també vull dir, no, m'és igual. Quan començar? No, això és l'època de les
teu Ed, aqueles anos da Sila. Só qual que diu Caldas da Porra? Ah, é verdade. Se não há a mi no em molesta. Abans ja t'he fet la broma per dir tu i segons qui ho vegi que s'ha calmat el perquè és cal. I res, que tots hem tingut les urnes, allò que no sabíem on guardar-les, no? Jo pensava, jo vaig anar a recollir les urnes de Caldes, per exemple, i pensava, on les guardes, no? I pensava, em va venir cap un conte de l'Alan Pou, que és un conte que es diu La Carta, que tothom està buscant una carta i la té sobre la xemeneia, està a la vista i no la troba ningú perquè està allà, no? Jo pensava, doncs les poso a la cuina per reciclar el plàstic, o faig, al final les vaig tenir maleter al cotxe. No passa res. Em sentia com que portava un tresor, això sí, quan mentre les portava cap a casa era com... Una por de por. I a més, tota aquesta desinformació que ja era, que ja es volia, no? Com de que no sabíem qui aniria a buscar les butlletes i què passaria. Estàvem la nit abans amb en Marc comprant sobres. Te'n recordes, Marc? Vam obrir, vam fer obrir una imprenta la nit abans. No sé si això pot dir, ara anirem a la presó perquè hem anat a buscar els sobres. Sobrem. Ja anirem per moltes coses, també. Callarem. Doncs res, de debò, que és un plaer que seguiu així, que per molts anys més us trobeu els dies 11, però que ja sigui per celebrar que ja realment podem ser el poble que volem ser. I estic encantadíssima que estigueu aquí. I no sé si vol començar en Marc o la Montse, que tenim la Montse, la presidenta de Súbate, i en Marc, l'alcalde, que us haig de dir que jo ho vaig portar, va ser un dia de molta tensió, el dia 1, realment hi havia molta tensió. Quan vam començar a veure que la policia doncs anava als pobles d'aquesta manera desproporcionada, Sant Cebrià, que anàvem veient... Jo pensava que era un vídeo d'aquells que es repeteix, que va passar aquí i pensava, no, si són policies diferents tota l'estona, vull dir, no és un vídeo d'aquells que es torna a començar. I Guàrdia Civil. Sí, després doncs vam avisar tota la gent que estava fent cua a Caldes i els anàvem dient grup per grup, escolta'm, que si venen i volen agafar les urnes i si veieu que no us resistiu, no volem que ningú prengui mal, i tots dèiem sí. Van sentir una foto tots davant de la porta, no ens han fet cas. I ho van portar bé fins que van arribar les imatges de Dosrius. Jo haig de reconèixer que jo en aquell moment me'n vaig anar a casa d'uns amics a plorar, perquè quan vaig veure en Marc atonyinat, que a més que ens coneixem tant i que hem començat junts, suposo que molts vau veure, van ser unes de les imatges amb una camisa de quadrets i jo tot fràgil així davant de tots aquells senyors, que després ja vam veure que en realitat va ser el que es va empènyer tot. Però que va ser, a veure, que ens en recordarem sempre, va ser dur, va ser un dia dur, que us vaig explicar, ja ho sabeu, que no us pugui dir, ja ho sabeu. Doncs va, si voleu us passo un mar, que segueixi després de Montse, que ens facin ximpum. Moltes gràcies.